El món de l'empresa i l'emprenedoria entra a les aules. L'Institut Illa de Rodes de Roses ha iniciat un cicle de xerrades adreçat a alumnes de batxillerat i cicle formatiu. L'objectiu és acostar el món de l'empresa als estudiants i despertar-los l'interès per la innovació i la creativitat. Tot això és emprenedoria. Ser valents, tenir ganes de fer coses, canviar les coses. Per tant, comencem per aquest concepte. Independentment de si voleu muntar o no una empresa, comencem per valorar ser o no ser un emprenedor. I cal ser emprenedor i calen emprenedors en tots els sectors, en totes les professions. El cicle Institut i Empresa, Dissenyant Futurs, ha començat amb la xerrada de l'exdelegat comarcal de l'Associació Joves Empresaris de Girona, Rafael Aguilera, amb el títol Emprendre, una opció de futur? Bueno, doncs totes aquestes iniciatives que s'estan portant ja des de fa un temps, el que busquen és crear una guspira d'emprenedoria, que la gent jove doncs, conegui les diferents maneres de poder tirar endavant un projecte i no només crear una empresa, sinó també, per què no, amb altres tipus de professions, perquè crec que ara és una manca realment d'emprenedoria i d'esperit, com dic, de trobar coses a millorar. I el món de l'empresa, doncs, evidentment, és una de les sortides de futur, encara que en aquest moment sembli que no és el moment adequat, però segurament, en moltes ocasions, ha sigut una fórmula que molta gent ha pogut fer servir per tirar endavant i després, doncs sí, realment acabar tenint projectes d'una envergadura com ara empreses que coneixem en aquest moment. Aquest cicle, format per tres xerrades, el promou l'àrea d'Economia del Departament d'Humanitats i Ciències Socials de l'Institut Illa de Rodes. L'objectiu d'aquestes xerrades és acostar el món de l'empresa en els estudiants del nostre centre i s'emmarca en el pla d'autonomia de centre. I nosaltres, en el moment de ficar aquesta activitat en aquest PAC, teníem la intenció que els alumnes poguessin posar a la pràctica els coneixements que adquirien dins de l'aula i al mateix temps que veiessin com a possible sortida de futur l'emprenedoria. Accedir al mercat laboral és dificultós cada vegada més i ens creiem amb l'obligació davant de la societat de treure estudiants, treure alumnes que coneguin tota la realitat i l'emprenedoria i l'exercici de l'activitat mercantil empresarial per compte pròpia n'és una. En les properes sessions programades es parlarà d'enologia i enoturisme i del projecte Itinerània.